Quarts col·locats del 3 de 9 en folre i agulla, 3 de 9 en folre i pilar, dels castellers de Vilafranca, castell de sortida dels verds per tancar la primera ronda d'aquesta diada castellera. Ja tenim els quins que es col·loquen ara, s'agafen de braç, ja els tenim col·locats, quins d'aquest castell, un castell de màxima dificultat, un 3 de 9 en folre i dins un pilar de 7, o sigui que l'estructura és complexa, no es considera carregat aquest castell fins que els terços del 3 de 9 es deixen de braç. Es col·loquen ja els sisens, aquesta temporada l'han descarregat dues vegades els castellers de Vilafranca i ho han fet recentment, fa una setmaneta. Ho han fet entre les diades del Catllà i de l'Arbós. Abans l'havien provat a les Santes, a Mataró, no se'n van en sortir. A punt d'entrar ja dosos, aquí els tenim, s'agafen de braç. Són els dosos del 3 de 9 en folre i agulla dels castellers de Vilafranca. Només queden els més petitonets per coronar de moment l'estructura del 3, quan veiem ja com entren el terç i el quart del pilar de 7 en folre acabant aquesta estructura. Acotxador col·locat dels castellers de Vilafranca, a punt de passar ja l'enxaneta. No està carregat encara el castell, no estarà carregat. Carrega la part del 3, però no està el 3 amb l'agulla encara carregat. Vinga, sortida de l'enxaneta. El castell està perfecte, vaja, com fan ells els castells. El domini és absolut d'aquestes estructures dels castellers de Vilafranca. Moment important, ara. El moment transcendental. El pilar va un puntet lent, perquè ara es col·loca el 6è. I l'enxaneta es col·loca ara, just ara, del pilar de 7 en folre. Es deixen de braç els dosos i començarem a veure l'enxaneta amb el braç aixecat segur. En aquest cas, serà el braç dret. Ja dibuixem aquesta enxaneta. La veieu del pilar de 7 en folre. Sortida de 6ens. Moment determinant. És el moment clau. Ningú pot tocar el pilar. Sortida de 15, els castellers de Vilafranca van camí de fer-lo una altra vegada. És que el tenen clavat, el tenen perfecte. Sortida de quarts, és el moment clau, a punt de carregar-lo. Sí! 3 de 9 en folre i agulla carregat de Vilafranca. I aquest pilar ara mateix és una roca. Moment clau, la sortida de l'enxaneta finíssima en aquesta sortida del pilar de 7 en folre dels castellers de Vilafranca. 4 de 9 en folre i l'agulla de... Perdó, 3 de 9 en folre i l'agulla descarregat pels castellers de Vilafranca. No ho tenien fàcil, els minyons els havien posat molta pressió, però els castellers de Vilafranca no fallen en aquesta primera ronda i s'anoten el 3 de 9 en folre i l'agulla.